Han passat 115 dies des de la tràgica gota freda que va provocar la barrancada de l'Horta i la riuada de la Ribera, però el president, el molt deshonorable president, encara no ha dimitit i sembla que no ho pensa fer. La bancada de la dreta i els ultres qualifiquen de teatret el que fan els representants de l'oposició, però obliden els 230 morts, tal vegada més, i les més de 200 famílies afectades per aquestes pèrdues humanes. També obliden els milers de persones que han hagut de canviar la seva vida a causa de la nefasta gestió de l'alerta. El que passa al legislatiu valencià no és cap teatret, Pense sincerament que és el fidel reflex del sentir d'una gran part de la població que veu amb objectivitat aquesta vergonya institucional.